Tenía gana, Wyler. M'haig d'alimentar perquè si hem de muntar la cadena humana entre els gats i els gossos, si no estem ben alimentats ja m'explicaràs com ho farem, La cadena humana aquesta per la independència de Catalunya, que es farà l'11 de setembre. Molt bé. Com només que d'imaginar-m'ho ja m'encanta. Mira, ja m'estic preparant, m'estic afilant les ungles. Sí? Vols dir que no tens una ferida? Estic agotat, del concert d'ahir. Van cridar Freedom Catalonia. I aquesta, mira, s'ha quedat aquí traspuesta.